Benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Saludo a la senyora Pilar Heras, directora general d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil. Em plau inaugurar aquesta 11a jornada de Medi Obert de Justícia Juvenil. Com sabeu, el CECFE, un dels objectius que té el CECFE és promoure espais de debat i de reflexió. I vosaltres, les comunitats de pràctica jurídica, el que ens ajudeu és precisament a fer aquests espais de debat i de reflexió, que el que tenen és millorar el vostre lloc de treball i el vostre servei que vosaltres doneu a la comunitat. En aquest sentit, dins el programa de Compartim de Gestió del Coneixement, hi ha els professionals que treballeu en els medis oberts de justícia juvenil, que sou una de les comunitats pioneres en aquest programa, i per això us vull felicitar. El 2006 vàrem començar aquest programa de Compartim la gestió del coneixement i vosaltres ja en vàreu formar part. Des de llavors són 11 anys de jornades de temes interessants. Temes interessants com és el que aquest any tracteu aquí, que serà sobretot per explicar quines són les diferents intervencions que ha ajudat a crear una relació de millora, una relació educativa, perdoneu, entre el menor jove i els tècnics de medi obert. No? Les jornades tenen punts molt rellevants, alguns són d'intercanvis d'experiències, presentació de treballs que heu fet, i altres són més tipus més conferències, com pot ser la ponència al final de la doctora en filosofia, adolescents en medi obert, algunes de les reflexions de l'ètica, però també la presentació dels grups educatius, la presentació de la infografia interactiva amb el foment del bon ús de les noves tecnologies o la de procés de treball de comunitat de pràctica sobre diferents aproximacions de l'aprenentatge vivencial o experimental. Bé, jo crec que és una jornada molt interessant, que segur que repercuteix amb el servei que vosaltres en aquests moments presteu a la comunitat amb els joves infractors i amb el paper fonamental que té l'educació amb aquests nois i noies, no? Que és l'única manera potser que tenim de que girin en la trajectòria que porten fins al moment que els coneixem. No? Jo ja, sense més preàmbuls, dono la paraula a la directora general Pilar Heras. Gràcies, Núria. Gràcies, directora. Agrair-vos també que sempre ens acolliu, que ja al final compartim casa, ja ho hem dit moltes vegades, venim aquí, ens fem nostre l'espai, discutim les coses i moltíssimes gràcies per acollir-nos d'aquesta manera. Bé, fa un moment parlàvem aquí en petit comitè i dèiem, això és medi obert, doncs això és medi obert i això vol dir la feina que fem en el dia a dia, vol dir les experiències que hi ha, i avui aquesta jornada va d'això precisament, va de plantejar experiències que poden semblar títols, però darrere hi ha un feix de treball importantíssim del que aneu elaborant, aneu construint, aneu fent, anem, perquè jo em sento molt vinculada amb moltes de les coses que avui es presenten, per criteri educatiu, per plantejament d'una mica el que ja ha dit la directora, d'aquesta, diguem-ne, esperança amb la gent que treballa, amb la gent jove, els adolescents i joves de medi obert, de centres i d'allà on sigui, de la justícia juvenil, però sobretot perquè els nois i noies amb qui treballem tenim aquest espai, diguem-ne, esperançador, però també tenim aquest espai d'interpel·lació per fer coses. Interpel·lació per fer coses que ens permet dir que el sistema de justícia juvenil és aquell espai que no presó, que no moltes altres coses i que d'alguna manera representa refer vides i refer plantejaments de com enfrontar situacions que la societat planteja per tots aquests nanos, nois i noies que d'alguna manera necessiten el nostre acompanyament. I aquesta paraula clau de l'acompanyament és un d'aquests aspectes que va vinculat també amb aquesta frase que us deia al començament. Això és medi obert. Medi obert no és un esquema, medi obert no és una recepta, medi obert no és un programa que tothom ha de seguir igual i que tothom ho fa de manera homogènia i uniformada. Potser a vegades ens desmadrem per un cantó o per un altre, deixeu-me dir-ho així també, però medi obert és el que construeix en el dia a dia, medi obert és el que és el territori, medi obert és moltes més coses. I en aquest espais és on aquesta
mirada educativa, aquesta mirada d'acompanyament, aquesta mirada de fer seguiment des de les diferents disciplines, òbviament, que treballeu en els equips, doncs, evidentment, que permet veure una mica de llum a mig plaç, a llarg termini, etc, etc, i que construeix, i això potser és el més important de la feina que tenim encomanada. Construïm per tirar endavant aquests espais, per tirar endavant un projecte que al final és educatiu, és un projecte de vida, és un projecte del que sigui. I aquí, si us hi fixeu, i ja no us he de dir jo que us hi fixeu perquè sou vosaltres qui ens ho explicareu, però en qualsevol cas, si mirem bé el programa, hi ha coses molt diverses, hi ha coses de vida quotidiana, hi ha coses d'un treball d'aprenentatge amb diferents eines i amb diferents situacions. Hi ha algun tanteig també amb temes que ens interessa molt tenir controlades, dic algun tanteig per dir d'alguna manera, i em perdonareu, la gent de Tarragona, etc, amb aspectes vinculats també a les noves, no tan noves, tecnologies, el debat de fons. I a mi m'agrada, i això també ja li havia dit a en Josep, m'agrada tornar a trobar en aquesta jornada aquest element de reflexió, perquè li encarreguem la conferència final, ni que sigui per això, però aquest element de reflexió ètica, filosòfica, etc, que ens pot donar una mica de situació, permeteu-me dir-ho així, en això que fem, en el treball que fem. És a dir, sense una mirada de què volem, on volem anar, etc, etc, tots aquells com treballem, com ho podem fer, com encarem la realitat dels nostres dia a dia, etc, etc, té un sentit relatiu. Deixeu-me dir-ho així, amb la visió clara de què fem en aquesta vida i què fem en aquesta societat, i sabeu que la Begoña Román és una persona que mai ens planteja les coses d'una manera antiga i repetitiva, sinó que sempre ens planteja que un dia ens cita la Nussbaum i un altre dia ens cita el desenvolupament dins del sistema mundial, o un altre dia et planteja una qüestió d'ètica quotidiana, o un altre dia et relaciona el que fem nosaltres amb els serveis socials, i poso exemples del que jo li he sentit, evidentment fa que ens encaixin moltes de les coses que tenim en el bullir aquest del medi obert. No em vull allargar perquè ja sabeu que jo m'enrotllo de seguida, i més si m'engresco amb coses que m'interessen més, no acabaríem, i fa un moment també dèiem que callem les institucions i que deixem fer l'explicació de les experiències. Per tant, fem-ho així, perquè això també és medi obert, i aquesta paraula l'ha de tenir la gent que treballeu a medi obert. Moltes gràcies.